Hola, benvinguts a un nou microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Aquest cop parlarem de Solo Leveling. Uns portals misteriosos han connectat la nostra realitat amb un univers ple de monstres i criatures mítiques. Alguns individus han guanyat habilitats especials i han esdevingut caçadors d'aquests éssers. Les bestes màgiques resideixen dins els calabossos. Només els que han despertat el manar, els caçadors, són capaços de matar-les. Les maten per tal d'evitar la seva propagació al món humà a través de les portes i perquè les pedres d'essència que contenen són una valuosa font d'energia i poden guanyar molts diners. Sun Jingwo és un caçador de rang E, considerat com el nivell més baix dins l'associació de caçadors i se'l coneix com el caçador més feble. Dia rere dia posa en perill la seva vida i s'embarca en missions de rang més baix per poder sufragar les despeses de la seva mare malalta. Dins d'una masmorra és seleccionat per un programa màgic que aconsegueix l'habilitat única de créixer amb força i habilitat sense restriccions. Jinwoo es veu atrapat en una guerra que està succeint des de sempre entre els governants i els monarques, dos grups d'éssers divins que tenen els seus propis plans amb la humanitat. Els gremis consisteixen en col·lectius de caçadors dedicats a saltar portals. El cap de cada gremi és conegut com el mestre de gremi, solen ser els caçadors més avançats. Hi ha nombrosos gremis i associacions arreu del món. Alguns estan per sobre de la resta al tenir millors caçadors. La pertinença a gremis d'èlit assegura uns sous importants als caçadors i garanteix un major nivell de seguretat. Hi ha organismes reguladors encarregats de gestionar els assumptes dels caçadors i els portals. Dins els gremis hi ha el Gremi Aijin, que és el més fort i el més poderós de Corea, creat pel protagonista principal. Scavenger Girl és el gremi més gran dels Estats Units. L'associació de gremis de la Xina té la majoria de caçadors de rang S d'Àsia. Draw Sword Guild és el segon gremi més gran d'Àsia i el més fort del Japó. I el gremi de caçadors és un dels gremis coreans més forts. Solo Leveling és una novel·la web de Corea del Sud escrita per Chu Wong a partir del 2016. És un exemple de l'evolució multimèdia a Àsia. Posteriorment, gràcies a la seva fama, va aparèixer com a novel·la i adaptar-se en format webtoon a Corea. Després va ser publicat com a manga també a Corea i finalment ha estat adaptat com a sèrie d'anime. També ha aparegut al Japó com a manga i a part s'ha desenvolupat un videojoc i també s'està produint una adaptació a drama. Anem a fer una ullada a tota aquesta evolució. Solo Leveling es va serialitzar com a web novel a la plataforma de ficció i còmics digitals Kakao Page a Corea el 2016. Després va ser publicat per Death and Media en 13 volums i un side story com a novel·la. Norma Editorial, per cert, ha obtingut la llicència per publicar-lo a Espanya. Seguim l'evolució de la història cap a l'èxit. De la novel·la, la història es va adaptar a webtoon a Corea el 2018. El primer volum recopilatori com a manga va ser llançat el 2019. Per cert que Norma Editorial també té la llicència de publicació a Espanya. Al Japó, Solo Leveling va aparèixer en el servei de webtoon i manga de Kakao Japan Piccoma. Per cert que hi ha diferències entre les versions de Corea i la japonesa, a causa de l'excessiva burla cap al Japó en el treball original. L'escenari es canvia de Corea del Sud al Japó, i el país del Japó es canvia per un país fictici anomenat DFN. També hi ha canvis en els noms dels personatges. La història principal de Solo Leveling es va tancar el 2021 i el seu dibuixant, Dubu, va morir el juliol del 2022. El món multimèdia segueix avançant. Una adaptació de la sèrie a l'anime per l'estudi A1 Pictures es va estrenar al gener del 2024 amb 12 episodis. Després de l'episodi final, es va anunciar una segona temporada. I anem cap a una de les darreres fases, el joc d'ordinador. Solo Leveling Aris. És un joc RPG creat per l'empresa Netmarble i que està a punt de ser llançat i s'està anunciant. Malgrat que la història principal ja s'ha tancat, tenim una seqüela. És Solo Leveling Ragnarok. El protagonista és Sung Soo-ho, el fill de Sung Jin-woo. Sung Soo-ho, que viu com un estudiant universitari, veu com desperta el seu llinatge espacial que estava inactiu en un moment de crisi. L'existència de la Terra està amenaçada una altra vegada més pels Itarim, els alt déus dels altres universos, que busquen apoderar-se de la nostra realitat.
Sung Jin-woo envia a Beru, el rei de les formigues de les ombres, per despertar els poders del seu fill. Son-ho ha de conquerir la masmorra de les ombres i guanyar-se el seu lloc al món dels caçadors, mentre un nou mal busca empassar-se al món sencer. I fins aquí aquesta ullada que hem fet en el microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Solo Leveling, un veritable exemple de l'aventura multimèdia que suposa una història avui en dia a la producció multimèdia asiàtica. Fins la propera!